Què passa, mites? Tot allò, ens tornem a trobar una setmana més aquí al canal de Mítics. I avui, nois, us portaré una cosa molt interessant, un vídeo espectaculars. I, nois, què creieu que pot ser? No sé, ens has dit bàsquet, jo vaig amb els Spurs, però no ho sé. Jo calculo, penso que pot ser bàsquet. Sí, és exactament bàsquet, ja que l'ACB ha començat fa relativament poc, la setmana passada, vaja. He decidit portar-vos un vídeo mític, sobretot per les terres del Bages. Oh! Que és fàcil. Què pot ser? Manresa, L'única cosa que pot ser de Manresa, la lliga que van guanyar, no han guanyat res més, no? alguna Com que lliga la de segona, alguna a l'Eport. Una copa. Però sí, Marc, ha sigut exactament el que has dit. La lliga de la temporada 97-98. Un dels rècords inoblidables dins del bàsquet estatal i un dels grans afers extraordinaris en el món de l'esport, comparable amb la lliga que va guanyar el Leicester City a la Premier League fa relativament poc, a la temporada 15-16. Però no me'n vaig per les branques. Ara, nois, parlem de bàsquet. I el Manresa, quan us dic TDK Manresa, què us ve al cap, sobretot a part de la lliga? Has dit no me'n vaig per les branques? Sí, és que no sé com es diu, irse por les rames. No, està bé. Dale. Doncs, nois, us porto la temporada 97-98 a l'últim partit de la final, que és el quart partit, i ara anirem a veure els dos últims minuts d'un partit espectacular entre el TDK Manresa i el Tau Ceràmica. Endavant, vídeo! Dale! Doncs aquí veiem que el resultat era 71-67 en una final que el TDK Manresa estava guanyant per 2-1, per sorpresa, ja que el Manresa era el tercer pressupost més baix d'aquella lliga i havia arribat al playoff com a sisè classificat. En canvi, el Tau Ceràmica, amb un gran equip, com veiem aquí, el gran Elmer Bennett, era clarament el favorit abans de començar aquesta final. O sigui, entenc que si guanyava el Manresa ja era campió. Sí, exacte. Era el campió, sobretot, en aquests moments, veiem ara, per exemple, que seria l'MVP d'aquella lliga, Chichi Creus, que tenia, aviam si adivineu quants anys tenia quan va guanyar aquesta lliga. 38? 35? 41 anys tenia. I mira, podia haver guanyat perfectament el Rookie of the Year. Sí, Quasi. Que heavy, tio. Com falla el segon tir lliure, però tot i així, la lluita de Derrick Alston fa que la pilota acabi sent pel Manresa i tingués una nova possessió en el bàndol local. Quan anaven aquí, de marcador? Aquí anaven... 72-67, crec. Sí. Exacte. I aquí ja veiem ja el Manresa, que en aquella època es feia pocs canvis, jugant pràcticament amb totes les estrelles alhora dins de la pista per intentar donar la sorpresa contra un Tau Ceràmica que havia quedat primer a la lliga regular i que era el clar favorit per endur-se al triomf. És que, clar... Elmer Bennett tirant de 3 punts, era molt bo, fallant el triple, una cosa rara en el base estadounidenc, i ara veiem a Chichi Creus pujar la pilota amb diferents reversos perquè la defensa de Ben no el deixava passar en la transició ràpida. En Bennett havia estat a la penya, no, també? Sí, tio, és el que anava a dir. Era molt bo, tant a la penya com al Madrid. Boníssim. Sí. Bueno, i aquí en el... Ojo! En el TDK. I aquí veiem a Derrick Alston amb una esmaixada espectacular per apropar la victòria a les terres del Bages. I increïble, aquesta esmaixada del gran Derrick Alston. A una mà... És el número 11. Amb autoritat. Tio, no tenien ni publicitat a l'esquena, Anaven amb el número del pavelló està a rebentar, Tu has vist aquestes imatges? Ja ves. Sí, tothom dret. Home, era una cosa única. Al final, el Manresa sempre ha sigut un equip petit, de ciutat petita, com aquell qui diu, i aquí veiem una cagada espectacular del conjunt manresà amb un camp enrere força infantil, aquesta cagada, Pues sí. No sé si ens ensenyaran la repetició, sí. O sigui, ha saltat i ha caigut al camp contrari. Ella es queixa de que agafa la pilota en camp propi, però no. Aquí l'errada del Manresa podia haver costat una lliga i una mica d'infart als aficionats que ocupen tot el nou post. I aquí encara més l'infart quan Elmer Bennett, a falta de 30 segons, apropa el seu conjunt a només un punt. Quan veiem ara aquí a les imatges el Luis Casimiro, l'actual entrenador del Betis, com a entrenador del Manresa en el seu primer any com a entrenador a la Lliga ACB. És que era un equipàs, el Tau. Tenia Bennett, tenia Garbajosa, Lucio Angulo, Escalió l'entrenador. Sí, això és una de les coses que anava a comentar-vos.
Sergio Scariolo, l'actual seleccionador de la selecció espanyola i que ha guanyat a l'Eurobàsquet aquest any, era l'entrenador del Tau Ceràmica, que hem vist que amb el Tau Ceràmica, que era el favorit, veurem que les coses igual no li van tan bé, però quan agafa equips que no haurien de guanyar com ha fet aquest any, la veritat que ho ha fet molt bé. Míster de moda, aquest estiu. Sí. A veure si l'ensenyen. Exacte. A veure si l'ensenyen, com es va agafar 22 anys. Més tirs lliures de l'avi. Del rookie que deia en Sergi. Veiem com Chichi Creus ha fallat el primer tir lliure. Que vaya cagada, també, perquè guanyes de només d'un i queden 20 i pocs segons. Sí, però per mi la cagada important és l'altra. Però bueno, almenys el Manresa no es va venir a baix. I ara falta 20 segons, 75-73 en el marcador a favor del TDK Manresa, mentre veiem a Elmer Bennett demanar jugada. A falta de 10 segons. Entra cap a dins. Bennett falla, però atenció que han xiulat una falta. El que no veig és de quin jugador. Em sembla que ha sigut de Derrick Alston. Sí, efectivament. Falta de Derrick Alston, un dels jugadors clau d'aquell Manresa, que és eliminat amb la 5a falta. Doncs poden empatar, És important perquè si es perd la pròrroga, saps? I fiquen ara una canasta... I a més veiem les estadístiques, perdona que et talli, Adri, però partit espectacular, 14 punts, 5 rebots, 4 taps. Ja ves. Molt bon partit que està demostrant el Derrick Alston en el quart partit de la final de la temporada 97-98. Allà va Bennett. No! I alegria al Bages amb aquest primer tir lliure d'Elmer Bennett, que sorpresivament, perquè era un bon llançador de tirs lliures, el falla. Sí, doncs 1 de 3, mira. Sí, però vull dir, en aquest partit la pressió li estava... Que jove, tio! Ula, sí. Scariolo no sembla ell, gairebé. Home, és que fot 24 anys, Sí, oh, que cabró. Això sí, ja anava engominat en aquella època. Exacte. Això és marca de la casa. Va, un punt de diferència. Sí, aquest tir lliure fallat ha sigut clau, jo crec. Sí, deia abans l'Adri del tir lliure del Chichi Creus, però ho ha compensat l'Elmer Bennett. I ara una falta ràpida de Millera i veurem què passarà en els pròxims tirs lliures, perquè jo la veritat que us haig de reconèixer que ara no recordo què va passar en els tirs lliures aquests. Bueno, el primer dins. Joan Creus apropant més que assegurant la victòria al conjunt manresà amb 16 punts i 5 rebots que tenia ja l'estadística el rookie de 41 anys, Que ara necessiten un triple, no? Sí, 77-74. 4, 3, 2... Que facin una falta, clar. Clar, tio, si fan una falta no podran fer 3 punts. Ui, Paco Vázquez! I falta d'un jove Paco Vázquez, jugador també mític de l'ACB. Sí, Que heavy, que jove, tio. Aquest havia estat al Bilbao i a la Penya, no, també? Sí. Molts anys a tots dos equips i ara és l'actual segon entrenador del Morabanc Andorra a la Lliga Leport, que l'any passat van baixar. I aquí veiem un dels jugadors que ha estat molt de temps al Manresa, com és Juan Alberto Espil, ara per això al Tau Ceràmica. És argentí? Sí, i era molt bo des de la línia 6.25, perquè en aquella època recordem que els triples es llançaven des del 6.25, no a 6.75, com actualment. Mira. Em sorprèn, Tot i que recordo que recorda l'actual Scariolo, lògicament, sorprèn. Atenció que ha fallat ha tirat a fallar. A propòsit, i ara sí, el títol es queda a casa, el títol, la major sorpresa de la història de l'ACB, es queda a Manresa i el tercer pressupost més baix d'aquella temporada s'endú el títol a la final després de guanyar el quart partit per 77-75. Què, nois, què us ha semblat aquest partit? Increïble l'ambient al pavelló i com ha saltat tota la gent després. Denota que va ser realment molt important pel club i també per la ciutat, aquell títol. És una passada que el tercer pressupost més baix, com dius, sigui capaç de guanyar la Lliga amb l'equipàs que hem dit, els jugadors que hem dit, una locura. Una locura, va ser un moment mític. Ha estat molt ben fet de portar-ho, Sergi. Ha valgut molt la pena. Doncs ja sabeu, a mi sempre m'agrada portar sorpreses. I el que és sorpresa és que vosaltres encara no us hagueu subscrit al canal de Mítics, ja sigui al YouTube per donar-nos likes, al Clap per donar-nos clap, així que no espereu més i no feu la sorpresa, feu com el Manresa, assegureu el títol i doneu-nos molts likes, molts claps i seguiu-nos a totes les nostres xarxes socials. I com sempre diem aquí, al canal de Mítics,
bon dia, bona tarda i bona nit. I ens veiem El En el proper proper partit! Adéu! Adéu!